Hola, bon dia. Em dic Xavier Brustenga i treballo a Palau des de fa 6 anys. Ara us explicarem com es fa el muntatge d'un circuit d'escalètric a casa vostra. Començarem pel circuit iniciació, que és el més petit que fan. Va. Mira, ara muntem el circuit iniciació d'escalètric. Primer hem de mirar totes les peces que fan falta, que són un transformador, dos mandos, la pista de connexions de mando i transformador, la recta que va paral·lel a aquesta i les 8 peces que fan les curves. Aleshores, per muntar això hem d'encaixar un carril amb l'altre, recte, i per sota hem d'apretar així, que quedi ben subjecte. Així muntem tota la curva. Vale. Ara ja tenim la d'aquest costat. Ara muntarem la recta, que és així. El sistema és molt fàcil. I aquesta aquí és la pista on connectem transformador i mandos. Ara farem l'altra curva, que és el mateix sistema. Encaixar ben recte això, que entri a dintre les peces. Tots els circuits que muntem, per molt gran que sigui, l'únic imprescindible és que el circuit quedi tancat. Va. Ara ja tenim el que és la pista. Ara connectarem els mandos, com el cas de les pistes aquestes de la casa escalètric, la connexió groga es connecta en el lloc groc d'aquí. L'altre mando igual. I el transformador el connectem a la corrent. I aquí. Llavors el que hem de comprovar és que les dues pistes vagin al mateix sentit. Que funcioni completament. I l'altre carril també, el mateix. Va. Ara ja tenim muntat un circuit per poder començar a jugar.